Per recollir la mostra de femta, us proposem utilitzar material rebutjable, com pot ser un plat de plàstic i una cullera o espàtula per manipular la mostra. Al centre us poden lliurar un escobilló com aquest. Primer de tot, renteu-vos les mans. Obriu l'envàs fins a la meitat. Retireu el tap del tub i agafeu l'escobilló. Suqueu la punta amb la femta i introduïu-lo a l'envàs. Assegureu-vos que està ben tancat. Porteu la mostra al centre de recollida el dia i hora que tingueu programat. Si us donen un pot, el traieu de l'envàs i el destapeu. I amb una cullera o espàtula, agafeu una quantitat de mostra de la mida d'una nou. La poseu a dintre del pot. Us assegureu que quedi ben tapat. Porteu la mostra al centre de recollida el dia i hora que tingueu programat. Recordeu, amb aquesta quantitat és suficient. No supereu mai la mida d'una nou. Omplir l'envàs amb més quantitat pot ser contraproduent.